Set dies de vaga de fam, però amb les ganes intactes. Josep Andreu ens ha rebut avui al seu despatx, on continua realitzant les seves tasques habituals, malgrat que només pren al dia 3 litres de líquid entre aigua i tila. No ha aturat encara cap activitat i diu que es troba molt bé. Realment jo estic sorprès de lo bé que em trobo. No tinc ansietat, no estic tranquil, estic serè i estic bé. Cada dia tinc un metge amic i la metge de capçalera que venen, m'aprenen la pressió, m'aprenen el pols, em controlen el líquid que tinc que beure cada dia, que és entre 2 litres i 3 litres, i em pregunten doncs les sensacions que tinc, però realment estic amb uns paràmetres. I jo, que sóc una persona que tinc la pressió alta de per si, doncs avui és el primer dia que no m'he pres la pastilla per baixar-me la pressió, perquè ja estava 14,8, o sigui que estic en els paràmetres correctes de que tindria que estar. Es mostra molt satisfet del suport que està rebent des de totes bandes. Especial significat va tenir el suport que va rebre precisament ahir, des de la mateixa presó de Lledoners, quan va anar a veure els presos en vaga de fam i els que no ho estan. Continua defensant que s'hauria d'anar de forma unitària a les eleccions d'Europa, encara que d'aquesta manera discrepi de la direcció del seu partit. Sí, no guanya una candidatura independentista o catalanista i guanya una candidatura unionista, com va passar en les eleccions del 21 de desembre, encara que després diguem que si sumem aquest i l'altre tenim més vots, això d'aquí no ho entendran a Europa. Malgrat tot, ell defensa la seva militància, en un moment on alguns el situen més a prop d'altres formacions per aquesta demanda de llistes unitàries o per la mateixa decisió de fer una vaga de fam, com estan fent els presos de Junts per Catalunya, però no pas els d'Esquerra Republicana. Ahir mateix l'Oriol Junqueras es va interessar molt i moltíssim per la meva salut i em va donar suport i em va donar ànims. Però és que Esquerra és el meu partit, és que jo fa molts anys que milito Esquerra Republicana i que jo vinc d'una nissaga familiar d'Esquerra Republicana de Catalunya des del temps de la República. Josep Andreu ha deixat clar durant l'entrevista que no pensa abandonar la vaga de fam fins que l'aturin els presos o li aturin els seus metges. Aquest any...